No. No. No ho sé. Sí. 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 Perquè jo ho he sentit les notícies. Jo també. No. Sí. Ah, sí? Bueno. Això és mentira. Això és mentira. No. No. No! Sí, sí, no. Ah, bueno, sí, sí. Ho diuen en tots els Lo que diuen a la tele son tonterías. Ya. Els testigos de no sé qui, diu ma abuela. Vindrà un monstre i es menjarà el món. Pues un terratrèmol o... no sé. Es destrueix la capa d'ozono. Morint-se tots. Pues que ese día pueden haber accidents, pot haver un tsunami, pot haver... No sé. No ho sé. No sé, que algun meteorito vendría y... con una bomba. Tu guardas bomba. Es verdad. Pues jo pensé que serà com tots els altres. En una explosió, pues que eso tot s'acabarà. Explotar la terra. Ja sé què passarà. Vindran tots els dimonis a matar-nos, però entonces vindrà el Salvador d'entre les nubes a salvar-nos també. I entonces hi haurà una guerra, un juicio final i tots feliços. Eso era en una revista. Ver una película. Jugar al fútbol. En tirarme desde un helicóptero en paracaídas. Anar a la piscina. Jugar. Res. Jugar amb els amics. Anar a... No sé. No sé. A un altre planeta. A un altre planeta. Jo volia complir tots els meus somnis i passar-me el més gran que poguera ser aquest dia. Jo també. Pues jo ir a la piscina, al Burger King. Si es que se acaba el mundo por invierno, ¿eh? Sí. No. Entonces, ¿la piscina qué es? Jugar al futbol. Gastar-me tots els diners. Pues yo anar a Hollywood y enamorarme de un chico y entonces vivir en muristas de amor. Ver arreglar cosas. Yo fui a hacer coche blanc. Y a mí un palo. I també parlar amb la família i despedir-me d'aquestes gens que també volia tant. A mi anar als Pirineus. I a mi també. A veure si s'estella dels nassos i per conèixer-lo. Sí. Anar a la discoteca, fer algo, passar-se-ho bé. Fer el triqui-triqui, algo així. Bé, Toni, hi ha per a tot el món. Uns que diuen que sí, altres que no. Tu què penses? No sé. Senten tantes coses que... No se sap, no? No sé. Passarà? No passarà? No ho sé. Ara, O sea- si s'acabara el món, tu quina és l'última cosa que faries? Què t'agradaria fer? Vols que fem una cosa? Apaguem la càmera i t'ho conto. I m'ho comptes? Mare de Déu. Molt bé.